Hola! L'any 2018, mentre feia el màster, vaig tenir l'oportunitat de fer pràctiques al Quequicom, un programa de divulgació científica de 3CAT, emès pel Canal 33. Allà vaig conèixer el Jaume Vilalta, periodista i director del programa de 2006 a 2020, que de seguida em va transmetre la seva passió per la divulgació. Uns anys més tard, m'he reunit amb ell per saber quin era l'ingredient secret de l'èxit del Quequicom. Disculpeu si en algun moment de l'entrevista miro el mòbil. És que tenia els apunts allà. Jaume Vilalta, qui ets? Qui soc? Jo soc bàsicament periodista i reporter que en un moment donat, per compromís, vaig fer un programa de divulgació científica. Per compromís? Sí, perquè jo volia fer un programa curt, només de natura, que es anava a dir aprendre a mirar, i que era doncs, de passejar, però llavors explicar geologia, una història, de tot, diríem, no? Una mica amb la mateixa mentalitat que després va ser el Quequicom. I llavors el problema és que jo, per inspirar-me, no trobava cap programa que m'agradés. O els trobava molt pedants, o molt complicats, o que jo no acabava d'entendre el que deien, etc. I al final vaig dir, mira, saps què? Faré el que m'interessi a mi, perquè no hi ha cap altre... No tinc cap altre referent, no? O sigui, i jo què sé fer? Sé fer reportatges. Doncs com que sé fer reportatges, farem un programa de reportatges des de la perspectiva, des d'aquesta mirada d'aprendre a mirar, no? Des de la perspectiva científica. I és el que vam fer. I llavors vam estar dies, potser 2 setmanes, per decidir quin tema seria el primer. No m'acabava d'agradar cap tema dels que suficient, parlàvem, no? Cap era suficient per com per fer un primer programa, no. I finalment, quan vaig saber el del Balandrau, vaig dir, ja ho tenim. A part de l'equip, no els agradava gens que toquéssim una cosa tan dramàtica, no? Però vaig dir, no, nosaltres expliquem una història i la ciència ve sola. I aquí hem passat tota una sèrie de coses. Hi ha hagut una alteració climàtica, hi ha hagut congelacions, hi ha moltes coses que podem saber. Vam fer el capítol del Balandrau i estàvem al Canal 33 i va haver-hi una audiència de 120.000 espectadors, que això era 4 vegades o 5 vegades el que tenia el Canal 33. La fórmula que com és, el reporter viu una experiència o comparteix una experiència d'alguna persona que li passa alguna cosa, per tant, explica una història que desperta la curiositat i llavors parem un moment a plató on t'expliquem amb detall alguna de les coses que ens han cridat l'atenció i després continuem. I aquest canvi de ritme entre el llenguatge del reportatge més dinàmic i el llenguatge del plató més pausat i més reflexiu era la fórmula bàsica del Quequicom. I l'audiència es va mantenir tan alta amb tots els programes? L'audiència es va mantenir molt alta i sobretot el nivell d'acceptació molt alt. I estàvem entre els 3 primers d'Espanya, o sigui, de totes les cadenes, durant molt de temps. Uau! Però llavors, al cap d'un temps van començar a retallar el pressupost, bàsicament perquè mai van creure que la ciència pogués ser algo interessant, diríem. Els reporters del Quequicom van passar a tenir 8-10 dies a tenir-ne 5. Ostres! En 5 dies... O sigui, era un reportatge setmanal? Sí. Vale. Bueno, eren 3 reporters, però en 5 dies havien de fer la gravació. O sigui, però per gravar, 5 dies. Ja. Que era un nivell d'eficiència i de pressió altíssim. A més, tenint en compte
la responsabilitat que suposa fer ciència. Sí, parlar de ciència. Perquè, primera, que tu no en saps. Segona, que saps que ho mira gent que s'ho creurà. No? Ah, val, sí. No? I també ho mira gent que en sap. No? Però, per sort, diríem, si bé en un principi la comunitat científica desconfiava bastant de nosaltres, sí, força, perquè no els acabava d'agradar molta gent el que fessin comparacions com metàfores que no eren pròpies. Però ràpidament van començar que els fèiem cas i que ens interessava i que érem rigorosos, i ens van començar a ajudar molt, amb molta paciència. Perquè el sistema de recerca era trobar una història, i llavors, quan tu trobes una història, hi ha un protagonista, hi ha un objectiu, pot haver-hi un antagonista o unes dificultats, però diríem que si una persona que té una malaltia, què vol? Es vol curar. Qui és l'antagonista? La malaltia, o és potser ell mateix perquè té una addicció, no? Però sempre hi ha un terapeuta o algú que l'ajuda. Aquesta era la nostra víctima. O sigui, el pobre desgraciat que deia que sí, llavors el trucàvem 200 vegades per preguntar-li: escolti'm, i això què és? I això altre què tal, no? I ens van anar retallant que al final del programa el fèiem 3 persones des del punt de vista de pensar el que sortiria als platós. I evidentment també hi havia producció, hi havia els reporters, però normalment era la persona que havia fet el reportatge, l'assessor científic, el realitzador i jo, 4. Érem els que bàsicament pensàvem. I la funció del Kekicom era donar a la pròpia comunitat científica o als mestres exemples de com explicar coses. I per explicar coses, l'essencial és centrar el tema. Tu creus que molesta parlar d'alguns temes? Mira, nosaltres vam fer com 400 i més de 400 capítols. Dins d'aquests 400 capítols, que dins de cada capítol potser hi havia 3 subtemes, i la veritat és que va haver-hi alguns temes que van ser la MAT, la línia de molt alta tensió, els transgènics i l'homeopatia, bàsicament, que aquí vam arribar a tenir... Jo vaig arribar a tenir una pressió, i en el cas de l'homeopatia és que era impecable, o sigui, no tenien per on rebatre el que deien, perquè des del punt de vista deontològic i científic era impecable. Sobre 400 hi ha 3 o 4 casos que ens van més o menys resultar problemàtics. La proporció és petita. Sí, la proporció és petita, perquè vam tocar molts altres temes que potser haguessin pogut ser també més polèmics, no? O sigui, el criteri de l'actualitat també era important, doncs. El criteri de l'actualitat és bàsic. O sigui, la gent no està receptiva sempre per tots. O sigui, al final, nosaltres som el centre del món, no? I la resposta bàsica, si tu has de fer alguna cosa de divulgació, és posar-te en el lloc del possible receptor i dir: a mi què carai m'importa això? No? Sí, això a mi com m'importa, com m'afecta, o com em podria afectar, no? Si li saps trobar això, la gent ja serà més receptiva. L'altra manera, si això no saps com fer-ho, és provocar una empatia emocional entre el protagonista del reportatge o el reporter, el que sigui, i la persona. És a dir, per què a la gent li agrada tant el futbol? Jo m'ho pregunto cada dia. Perquè sap que és molt difícil fer un gol. O sigui, la gent admira el Yamal o el Messi perquè saben que és molt difícil fer un gol. Però, en canvi, no saben el difícil que és fer ciència. Llavors, per tant, no es produeix una empatia. A més, els científics tampoc es barallen entre ells, la qual cosa és un greu error, perquè a la gent li encanta la polèmica. Sí. No?
I llavors, si veuen que surt a nit o l'altre discuteix, llavors la gent aixeca l'orella, no? Però si no discuteixen, no ensenyen el que costa, perquè jo recordo que estàvem fent un reportatge sobre una substància alimentària que podia ajudar a revertir o estabilitzar o a millorar la capacitat cognitiva del síndrome de Down, no? Vale. Ah, sí. Una mena de té, una substància concreta, no? I llavors, nosaltres vam estar fent el seguiment d'això, i hi havia un dia que ells havien d'obrir el sobre, diríem, per veure com havien anat les proves test, no? Vale. Que havien tenit una població que li havien donat la substància, una altra que no li havien donat, i tot això. L'altra era el placebo. I quan anàvem a anar cap allà, ens van trucar dient que no hi anéssim. Perquè la persona responsable havia dit, que ja sabia el resultat, havia dit que no. O sigui, la persona aquesta ho havia de comunicar al grup i no volia que allà hi hagués càmera. Perquè, clar, hi ha diners en joc o el que sigui. Però al final això va en contra del propi científic. Sí. Perquè la gent no sap que hi ha decepcions. El fonamental és què aportes de nou. Si tu fas divulgació i no aportes alguna cosa nova, no estàs fent res. I aquesta cosa nova no pot ser només una repetició del que més o menys a la gent li sona a nivell escolar. Ha de ser alguna cosa que t'emocioni, et desperti la curiositat, et doni fils per recordar, a través sigui de la comparació, de la metàfora o del que sigui, i tinguis ganes d'explicar-ho a algú. O sigui, el millor que et poden dir és «Ai, no sabia que m'interessava aquest tema», no? Jo mateix no sabia que m'interessava i ho explicaré a algú. Però tu creus que tothom és capaç d'interessar-se tant per un tema? A tothom hi ha alguna cosa que li interessa. A un li interessa la cuina, a l'altre li interessa el futbol, a l'altre li interessa el tennis, a l'altre li interessa el sexe, a l'altre li interessa la música. A tothom hi ha alguna cosa que li interessa. El que no pots pretendre és que tothom s'interessi per tot i estar segur que el que tu vols explicar interessarà a tothom. Hi ha vegades que tu pots intuir que el que tu vols explicar li interessarà a un sector concret de gent. Totalment. Per tant, tu, de tot el que hi ha, has de centrar-te, perquè si no, la gent es perd. Llavors, et focalitzes en un punt i aquell punt l'expliques bé. I llavors vas pas a pas. És molt diferent quan tu fas una cosa per tothom, que llavors penses, bueno, jo l'únic que pretenc és que sigui algú que tingui curiositat o li desperto, no? I ja està. O que si fas una cosa que és específica per algun sector de gent que està primer de carrera, diríem, no? Sí. I llavors, per tant, sí, si la pregunta és tothom es pot interessar, la resposta és sí, tothom es pot interessar per alguna cosa. Quina ja dependrà, no? Quina dependrà del moment. Per això l'actualitat és important. Sempre has d'estar una mica amb dues coses. Primer és el que a tu t'interessi. El que a tu t'interessa és interessant. Perquè seràs capaç d'explicar-ho de manera interessant. I després perquè la divulgació també és una mica una qüestió de sort. És com la cuina. O sigui, tu cuines i hi ha gent que té la sort de que a tothom li agrada el que cuina. Hi ha gent que cuina i que no té aquesta sort. Doncs hi ha gent que divulga i que té la sort de que allò que explica a algú li interessa, i hi ha gent que no, perquè li falta gràcia, li falta empatia, li falta sinceritat, i ho vés a saber. O es torna un cregut. De fet, la ciència i la tecnologia estan per tot, a tot arreu. Només és qüestió de tenir curiositat. I si tens curiositat i saps transmetre aquesta curiositat i t'ho creus, llavors la cosa funciona, no? Tu creus que amb aquesta curiositat
si neix o s'aprèn? Jo crec que amb la curiositat, en part s'hi neix, hi ha persones que ho són i que no, però també s'encomana. Sí. Absolutament, la curiositat s'encomana. És algo igual que la por. O sigui, tu pots tenir una criatura que veu un autobús i no s'espanta, no? I en canvi, si el seu pare o la seva mare cada vegada que veu un autobús s'espanta i surt corrents, la criatura s'espanta, no? Bueno, sí, clar. Llavors, si tu estàs en un entorn on la gent té curiositat i va a buscar bolets i s'il·lusiona contra un bolet i tal i qual, jo crec que... I cada un té el seu camp de curiositat, no tothom té el mateix. Sí. Al final, a qualsevol lloc hi ha un bon tema. Sí, si el saps trobar, no? Si tu tens... Però és que jo amb els reporters sempre parlava amb ells, i llavors anava a l'hora de dinar, no? I a l'hora de dinar em fixava de què parlaven. Vale. Si no parlaven del tema que estaven investigant, no anem bé. Ja, perquè aquesta persona està fent alguna cosa que no li interessa. Deontològicament el que es pot exigir un periodista és si ha fet tot el que estava a la seva mà per documentar-se i explicar les coses de manera equilibrada. Llavors, demanar que sigui objectiu al 100% o que digui la veritat no existeix, perquè hi ha la veritat periodística, la veritat policial, la veritat judicial, la veritat moral. La veritat no existeix. Parlem una mica d'ètica periodística. Tu fins quin punt creus que és ètic fer algunes coses? Poso l'exemple més segurament que et vindrà al cap. El reportatge de l'alcohol, de beure per anar mesurant i veient com canvia l'actitud de la persona. A veure, la qüestió de l'ètica jo crec que es basa en el respecte. O sigui, hi ha com dos pols, no? Per un costat, l'interès que algú pugui despertar en algú, i per altre costat, el respecte a l'observador ha de ser respectuós. Amb l'única cosa que es pot trencar, aquest respecte, és quan l'altra part està saltant-se el codi penal, diríem, no? O sigui, quan està estafant, robant, enganyant de manera manifesta, o sigui, o fent mal a algú, directe o indirectament. Llavors, crec que preval la missió d'informar sobre el fet que aquella persona digui no, és un risc que corres i pot ser que et portin als tribunals. Però és una qüestió de consciència. Pel de més sempre has de ser capaç de fer un pas enrere. Sempre. O sigui, per mi l'ètica és molt important, o sigui, perquè és el que al final et dona la credibilitat també. O sigui, a vegades més val perdre un tema que no saps com abordar-lo èticament que no pas fer-lo i engegar tot a dida, no? Hi ha el millor eslògan polític que mai s'ha fet a la història, el va fer el SUC l'any 77 o alguna cosa així, que es veia un obrer que estava així i deia mis manos, mi capital. No? Ja està, no cal dir res més. Doncs en periodisme la meva signatura és el meu capital. No puc engegar a pastar X anys de professió perquè pots ficar la pota involuntàriament, però voluntàriament no pots fer-ho, perquè perds el que es posi en el telèfon. Ara mateix, com veus la ciència i la manera com es tracta els mitjans? Bé, per saber com es tracta la ciència dels mitjans hem de començar pels centres de recerca. Els centres de recerca han fet una cosa molt bona en els últims anys, o els últims 10 o 15 anys, és que se n'han adonat que és important
la divulgació i han creat gabinets i ells han fet molt més per acostar-se a la televisió i als mitjans que els mitjans per formar periodistes que puguin saber de què parlen. No? És a dir, que l'esforç per la part de la comunitat científica ha sigut molt superior que l'esforç que han fet els periodistes en si mateix. Dit això, penso que moltes vegades els directius dels centres de recerca o d'investigació pensen que ja n'hi ha prou en fer una nota. I no és suficient. O sigui, si no són capaços d'entendre que han de personalitzar el que volen dir per cada mitjà i fins i tot per dir aquest interessarà a aquest periodista, això, aquest altre, el tractament és aquest o aquell altre, doncs si no saben fer això no poden fer bona divulgació. I per tant crec que els recursos que en termes generals es donen són pocs. Bueno, això no és cap sorpresa. Això no és cap sorpresa, però ja ho veig des de fora, diríem, no? Ja. Llavors, i que haurien d'invertir més en talent, intentant trobar gent que hagi estat als dos costats, si poden. Per poc temps que sigui, però que hagin que ha estat vivint com es fa un programa o com es fa un informatiu, com es fa un diari o el que sigui. Perquè si no els costarà molt vendre les coses. Han d'entendre que les coses no surten d'un dia per l'altre i que hi ha una competència enorme i que moltes vegades al dir hem trobat una possible diana terapèutica, el periodista li porta a pensar, quan ja demostri que aquesta diana és tal, digui-m'ho, perquè no puc treure 60 notícies cada dia. O sigui, la notícia és un canvi més o menys sobtat en l'statu quo, en l'estat de les coses, no? I el periodista sempre s'interessarà més per allò que suposa realment un canvi. I aquest canvi ha de ser també un referent per a una comunitat donada. O sigui, que s'hagi inventat una determinada cosa per moure el queixal dret és interessant per la revista d'odontòlegs, però no és notícia per tothom. En canvi, determinades coses sí ho són, no? Perquè ja són transcendents. I per tant, això és important. L'altra cosa que han de fer és mirar de no exagerar i no mentir. O sigui, la comunitat científica també és sensacionalista, també. Sí? I tant. Perquè es juguen calés, es juguen els diners, el finançament. Hi ha notes de premsa que les han supervisat científics, no l'han fet només el d'això, que són absolutament exagerades i que prometen el que no poden donar, no? I en canvi les donen, i si hi ha algun periodista que no té prou referents i tal, la dona. I allò després és zero, no? Per tant, és que és un tema delicat, perquè jo sempre penso que la idea aquesta de que la ciència és superpura i un tipus de coneixement com molt pur i molt que no es pot pervertir, això sempre penso que va en contra de les persones que parlem de ciència, perquè l'únic que fa és allunyar-la de la resta dels mortals, diguéssim. Llavors, però clar, en un món on vivim, en un món capitalista que es mou per publicitat, que bla, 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 com es combinen les dues coses? A veure, hi ha una qüestió que ens agradi o no i és, què són els diners? Sí. O sigui, l'obtenció de diners per projectes també està lligada a l'impacte social o mediàtic que tingui aquell projecte i també
el carisma que pugui tenir l'investigador que ho pot explicar, diríem, no? Llavors, per tant, que els gabinets dels divulgadors han d'intentar potenciar això. El que passa que amb aquesta carrera una mica desenfrenada, doncs a vegades es fiquen la pota. Per l'altre costat, una qüestió molt important és que tot el sector artístic, en termes generals, des de la literatura fins a tot el sector de la creativitat artística, si s'inaugura un teatre o una obra i la tele no hi ha anat, allà truca el propietari del teatre, el promotor, l'artista, el director, la cosina de la germana de la florista que ha enviat les flors. O sigui, fan una pressió brutal sobre els mitjans. Aquí s'ha arribat a inaugurar una facultat i no va sortir enlloc. O sigui, i els rectors de les universitats, els degans i tal, no agafen el telèfon i truquen al director d'on sigui per dir-li, escolti'm, com és possible que vostè no faci tal cosa? O sigui, aquesta feina no la fan perquè pensen que no és feina seva, diríem, no? Ni van a dinar amb els directors de diari, etc. Potser no li has de col·locar res, simplement que et conegui. Però els científics pensen que és lògic, que el que està fent és prou important, però si no fan política ja l'hem pifiat. Han de fer política, igual que tothom. Hi ha una quantitat enorme de decisions que depèn del ciutadà per la vida quotidiana, des de la seva nutrició, si es compra un cotxe o no, si es posa plaques solars o no se les posa, la cosmètica. És molt important que la comunitat científica faci política. És a dir, que tinguin la voluntat de pressionar els polítics, també en els mitjans de comunicació, i que entenguin que ells poden ajudar la gent a prendre decisions polítiques també. Perquè si destinem diners a ampliar el Barça o destinem diners a curar el càncer, doncs al final ho hem de decidir. O sigui, per què hem de subvencionar determinades coses i altres no, no? I en els pressupostos de la Generalitat o de l'Estat, si hi hagués més pressió política, hi hauria més recursos per l'educació, per la sanitat i també per la recerca. Si haguessis de dir, com en una frase, com veus el futur de la divulgació o comunicació científica, què diries? Jo soc bastant optimista respecte al futur de la comunicació científica. Bueno, ja és molt. Bastant, perquè crec que a poc van sortint periodistes que ho saben explicar bé, i després hi ha una realitat que és universal, que és el tema de la crisi climàtica en què estem, que necessita ser explicada perquè cada dia té més conseqüències i cada dia hi ha més coses que potser ens permeten adaptar-nos a aquesta realitat que és transversal. I per altre costat també, per desgràcia, els conflictes polítics i de guerra que hi ha al món. I tot això no és una cosa que passi al marge de la ciència i dels científics. Vull dir que al final, el de la ciència i tecnologia i pau també van lligades,